En el capítol anterior, Ermessenda de Carcassona plorava la mort del seu marit i el seu fill. I, a més, s'havia barallat amb el seu net, el jove i rebel Ramon Berenguer I, nou comte de Barcelona. Els conflictes familiars continuen a Nissaga de Comtes. Nissaga de Comtes, any 1039. Ramon Berenguer I ja és major d'edat i es casa amb Elisabet de Nimes per tenir descendència. Dels seus 3 fills, serà Pere Ramon qui marcarà la seva vida per sempre. La pobra Elisabet mor jove. I Ermessenda no desaprofita l'ocasió i obliga el seu net a casar-se amb Blanca de Narbona. Però el cor de Ramon Berenguer pertany al Modis de la Marca, la dona de Pons III de Tolosa. Tots 3 comparteixen nits de passió i luxúria. Al final, el Modis es divorcia de Pons i es casa amb Ramon Berenguer, que repudia la seva dona oficial, Blanca de Narbona. La vella Ermessenda no pot acceptar aquestes infidelitats, així que mou els seus fills i aconsegueix l'excomunió de la nova parella. Tot sigui per l'honor de la família. Però els diners poden més que l'honor, i el comte de Barcelona es reconcilia amb la seva àvia a canvi de 1.000 unces d'or. Fins i tot Ermessenda té un preu. Ara, Ramon Berenguer i el Modis ja poden viure el seu amor en plenitud, controlant tots els comtats catalans, el primer esbós del que serà Catalunya. I en el proper capítol, la història guarda un final tràgic per al Modis que morirà enverinada. Qui serà l'assassí? Ho suportaran Ramon Berenguer? Es tornarà a enamorar? Continuarà.